Televisió. Som la Carla i la Candela. I avui us parlarem del nostre institut. Per començar, escoltarem algunes de les opinions de la gent sobre el nostre centre. Què opines sobre l'Institut d'Instor d'Ària? Bueno, es un instituto que hace relativamente poco tiempo que está en el municipio. Lo que he escuchado del instituto, bueno, que se trabaja mucho con proyectos, que se necesitaba por la cantidad de niños que tenían que estudiar en el pueblo. Y bueno, yo por lo que he escuchado, la gente está contenta. Es un proyecto un poco diferente, no tan tradicional. Y la gente está contenta en líneas generales por lo que yo he ido escuchando. ¿Apuntarías a tus hijos? Bueno, yo opto más por un tipo de educación. Está bien el tema de los proyectos, pero quizá un poco más clásico en el sentido de que, bueno, que es muy importante hacer proyectos, trabajo de campo y tal, pero la parte intelectual y tal creo que también es importante. No, con eso no quiero decir que aquí no se haga, pero yo, por mi idea y tal, me convence más otro tipo de enfoque. Pero bueno, es otra opción válida también. Vale. ¿Conoces el Instituto d'Ària? Sí. ¿Qué opinas? Pues es un instituto que me gusta mucho por la enseñanza alternativa que tiene. Y es muchísimo más abierto, tanto los profesores como la forma de enseñar. ¿Por qué has apuntado a tus hijos? Pues porque... primero porque hacen dos patios y eso es una cosa que me gusta mucho, que los niños puedan moverse y tener más tiempo. Y porque hacen proyectos y me gusta mucho que hablen más con ellos y sea más profe, un poco más abierto. Hola. Hola. Soy entrevistadora del Instituto Tordaria. Sí. ¿Te puedo hacer unas preguntas? Sí, claro. ¿Conoces el centro? Un poquito. ¿Un poquito? No mucho, porque un par de meses más o menos. ¿Y qué te parece? Bueno, yo por lo que veo, bien. ¿Y te han dicho algo sobre el centro? No, bueno. Hacer poco que lo conozco, pues tampoco tengo mucha referencia de él. Tengo mi nieto, y ya él me llamó a ver si le podía echar la mano al huerto y explicarle un poquito cómo va. Entonces, ¿estás en la optativa de huerto? Sí. ¿Ayudando? Sí. ¿Y qué te parece? Bien. Para el huerto falta mucho, porque los chavales han empezado ahora prácticamente, y claro, pues, uso los travesillos. Hay algunos que no, pero hay otros que son los travesillos. Que tú vas haciendo, esto va empezando, ella va... Pero bueno, bien, esto entra en la normativa, ¿no? Porque la juventud es la juventud. Sí. ¿Sabes? Pero bien, en línea general es bien. Bueno, pues gracias por contestar estas preguntas. Gracias a vosotras. Bueno, pues sí, bastant. I què et sembla? Pues me sembla que està molt bé, que és que dintre del que hi ha, de l'oferta que hi ha educativa, és una de les millors que hi ha a la zona i per tot Catalunya. I t'han dit alguna cosa del centre? Abans de venir? Bueno, em van dir que treballàvem per projectes, que era un lloc nou, que tenia moltes ganes, que era un centre obert, inclusiu, i ens va semblar adequat pel nostre fill. I per què vau apuntar el vostre fill? Pues precisament per això, perquè era un lloc petit. El nostre fill havia fet l'educació primària en una escola petita que treballàvem per projectes. Entre ell era algú important dintre l'escola, nosaltres com a pares també participàvem, i aquí vam veure l'oportunitat de seguir-ho fent d'aquesta manera. I ens va semblar adequat, ens va costar molt d'entrar, dins l'última hora no ens van dir que sí, però pels pèls, però vam aconseguir entrar. Vale, doncs gràcies.
Hola, soc Lara Molina i soc reportera de Tortària Televisió. Com bon et dius? Núria. Ara et faré unes preguntes, vale? Uh-huh. Coneixes l'Ins Tortària? Sí. Apuntaries els teus fills allà? Sí. Per què? Doncs perquè és un institut que treballa per projectes i és un mètode innovador al que crec que se li ha de donar suport per provar si dona els seus fruits. Què et sembla la forma de treballar? Bé, no ho sé perquè jo mai he anat, però crec que positiva. Què t'han dit d'aquest institut? Doncs que es treballa molt des de l'institut en comptes de... Bueno, en comptes de donar molta feina als alumnes perquè se l'emportin a casa i ho facin ells des de casa, en comptes de potenciar-ho des de l'institut i de les formes més artístiques possibles. Moltes gràcies. De res. Ara que ja heu escoltat algunes de les opinions, passem a veure un petit reportatge sobre els professors que ja porten algun temps treballant aquí al centre. Periodistes de Tortària Televisió. Avui estem amb Anna, que forma part de l'equip directiu, i li farem una sèrie de preguntes. Comencem. Per quants anys portes feina en educació? 30. Ja porto 30 anys. Uns quants. Per què vas decidir treballar en ensenyament? A veure, perquè m'agrada i he de reconèixer que el professorat que jo he tingut al llarg de la meva carrera com a estudiant han sigut molt dolents. O sigui, no hi he après bé, un desastre. I com que a mi m'agradava l'art i estava tan mal treballant l'art als estudis, vaig decidir que això, jo havia de posar el meu granet de sorra per canviar això. I per això va ser el motiu principal per dedicar-me jo a ensenyar, a veure si podia fer alguna cosa per canviar això que no m'hauria agradat gens. Has pres la decisió de seguir en aquest centre? Sí, l'he pres jo. Jo tinc la plaça a l'Euclides de Pineda, que fa el batxillerat artístic i que estava disfrutant molt, però volia provar que se sentia estar en un centre que treballa per projectes, perquè és el que jo volia provar. Per això vaig venir aquí i coneixia la Rosa, i ens vam estar parlant i va dir, va, mira, queda't, que així farem l'art aquí. I dic, vale, doncs m'has convençut. Així que el que t'ha seguit motivant ha sigut això, en aquest centre. Has treballat en algun altre centre? Sí, he treballat amb alguns. He treballat a Badalona, que tenia la plaça, a un barri, a Llefria la Salut, vaig estar allà. Després vaig estar a Barcelona, a Ciutat Vella, perquè he treballat amb... M'ha agradat sempre treballar amb nanos difícils. I llavors estava a Ciutat Vella treballant en una aula oberta, que se n'hi diu. I després, a veure on he estat més, a Premià, que vaig ser directora un parell d'anys, i després a Pineda i aquí. I estàs satisfet amb la teva feina? A veure, això més que jo haurien de dir els alumnes que tinc si estan satisfets amb la meva feina, però jo diria que faig el que puc. Faig el millor que puc, dedico moltes hores a casa a preparar coses perquè la qualitat del que fem estigui bé, perquè sigui bonic, perquè sigui estètic. Ho intento. I tu quina matèria fas? Normalment, en un centre normal, el que faig és visual i plàstica. I el batxillerat artístic, a més de visual i plàstica a l'ESO, feia dibuix artístic, disseny, volum, o sigui, fèiem altres assignatures així. I aquí faig projectes, perquè com que aquí no hi ha plàstica, sinó que la plàstica està posada dintre dels projectes, faig projectes i per tant un dia em toca fer plàstica i un altre dia em toca, jo què sé, algú de física o de química o de socials o del que toqui. I t'agrada la manera en què treballen els alumnes aquí a l'institut? A veure, em preguntes si m'agrada la manera o si com treballen ells.
O sigui, com treballar amb els alumnes aquí a l'institut? Sí, jo crec que sí, perquè hi crec. Penso que és una manera que l'alumnat sap per què fa allò, perquè té un motiu, perquè al final del projecte s'ha de fer una cosa per una raó. En les altres maneres d'ensenyar, trobo que l'alumnat està allà, espera que li expliquin tot i després passa un examen. I per mi això no té gaire sentit. O sigui, tu treballes perquè al final has de fer una exposició, perquè al final has de fer un vídeo, perquè al final tens una raó de fer aquelles coses. I això és el que m'agrada, que té un sentit el que fem aquí. Doncs moltíssimes gràcies, Anna, per acceptar aquesta entrevista i ens veiem fins una altra. Adeu! Per què vas decidir treballar en ensenyament? Mira, perquè des de molt petita era el que més m'agradava, no sé per què. Jo me'n recordo que tenia les nines, les posava totes assegudes i els explicava coses, els feia classe amb les meves nines. No sé, era una cosa que sempre m'havia agradat. I has treballat en algun altre institut? Sí, almenys he treballat en uns 20 centres, més o menys, als 14 anys. Vaig estar uns anys que no vaig tenir un lloc fixe, que el mateix curs vaig arribar a canviar 6 o 7 vegades d'instituts i per això m'he voltat. I t'agrada la forma en què treballen els alumnes aquí a l'institut? A veure, el treball per projectes crec que és superinteressant a l'hora de que vosaltres poseu connexió les informacions i teniu l'oportunitat d'usar tota una nova tecnologia, que és el vostre futur. El que trobo que us costa com a alumnat, no tothom, però és majoritària gent que no li interessa. Jo crec que no li interessa aprendre, és igual. Féssim el que féssim. L'any passat, tornant de festes de Nadal, vaig tenir una xerrada amb tots els grups. Vaig explicar una experiència que havia tingut a Perú. Nens, nenes i adolescents, treballadors d'ambients de pobresa i màxima pobresa i que tenien ganes d'aprendre i que em deien, Miss, queremos aprender, enséñame. I la meva pregunta era, i per què us costa tant a vosaltres voler aprendre? Te'n recordes, Miguel? I la majoria de l'alumnat es va implicar, va participar, tots els grups van sortir superxules, hi havia un gruix important d'alumnat que deia que jo el que vull és estar amb els amics, estar jugant per no sé on, tenir el meu novieta o novieta. Doncs clar, és uau. I això, bueno, si teniu alguna pista de com ho podem canviar, seria genial. Però això és el que ens cansa, com a mi em cansa almenys. Jo crec que la resta de companys i companyes de feina també. Si teniu alguna pista, benvinguda, que de veritat seria superxulo. Poder, entre tots, anar endavant. Per què vas decidir treballar en ensenyament? Perquè a mi m'agrada el treball amb gent jove, m'agrada el contacte amb nanos i m'agrada molt la meva part de ciències. Estàs satisfet amb aquesta feina? Sí, a veure, hi ha dies que més que d'altres. O sigui, a vegades surto d'alguna classe i m'ha anat molt bé. I a vegades surto d'una classe i dic, uf, quina classe més dolenta avui, no? Però, bueno, passa una mica com a totes les feines. I estàs satisfet amb aquesta feina? Jo trobo que és una feina molt intensa. És a dir, al llarg d'aquests 10 anys he anat aprenent coses. I ara és més fàcil de fer-la que 10 anys enrere. En algun moment m'ha sigut una feina molt dura, ho he de reconèixer. Hi ha dies que a vegades, doncs, no sembla que anem tots a gaudir d'un aprenentatge, sinó que sembla que és quasi allò una batalla, no? De vegades es fa una mica difícil de treballar. I t'agrada la forma en què treballen els alumnes d'aquest institut? Sí. No, sí que m'agrada el fet que anem a buscar amb vosaltres la vida i recerques, que vosaltres mateixos tingueu una iniciativa de buscar els professors per fer entrevistes, o de fer petites recerques, penso que això és important. Has pres tu la decisió de seguir treballant en aquest centre? Sí, i tant. Quan jo vaig venir, la força em va demanar i ja porto 2 anys, perquè és un centre molt i molt diferent als altres instituts, és un centre atípic. Després de veure aquest reportatge, passem a veure unes entrevistes dels alumnes del nostre centre que estan realitzant el projecte RIU.
Hola, buenos días. Hola, buenos días. ¿En qué centro profesional estás haciendo el proyecto? De momento estoy ahora de prácticas y pues estoy en una YAR de infants, que es una guardería. Y pues nada, estoy con los niños, hacemos que se diviertan, que se lo pasen bien, que se rían. Y es lo que quieren en este centro, que se lo pasen bien, aparte de estar todo el día ahí jugando y haciendo cosas. Y hacemos muchas cosas como regalos para los padres en Navidad o manualidades, que son tonterías, pero que queda bien, ¿sabes? Es bonito. Y no sé, y me gusta porque hay algunos niños que me hacen mucha risa y pues yo qué sé, me paso muy bien y soy feliz, la verdad, con los niños. ¿Y cómo te sientes mientras realizas tu jornada laboral? Bueno, a ver, a veces hay un poco más de trabajo porque hay a veces que no vienen tantos niños y hay a veces que vienen todos los niños de golpe y entonces no podemos estar por todos a la vez. Hay algunos que lloran y cuando lloran pues los tenemos que dejar llorar y cuando se les pasa pues hacemos que se distraigan y que no piensen en sus padres. Porque la mayoría de niños, si están en una semana de adaptación, los dejan poco rato en el cole, ¿sabes? O sea, es una hora y la madre viene a buscarlo, por ejemplo, a las 12. Si plega a la 1, pues a las 12. Y así le van alargando cada día un poquito más, para que el niño no llore ni esté mal, ¿sabes? Y nada, y la verdad es que me pasa muy bien. Sí. ¿Y te hacen redactar algún diario de seguimiento o alguna cosa? Sí, la verdad es que todo lo que hago lo tengo que escribir, porque si no, luego no me acuerdo de las cosas que hago. Pues muy bien, muchas gracias. Què estàs fent llançant els medicaments a la paperera normal? No es llançant aquí. No. Papa no pensava que es llançaven aquí. No. I on es llançant? Es llançant als poncigres. I on puc trobar els poncigres? Els poncigres es troben a les farmàcies o a l'Institut Turgal. Ah, bé, doncs moltes gràcies per aquesta informació. De res. Tu també ho has de fer així. El cigre és molt important perquè el que permet és, com que nosaltres portem els residus farmacèutics en allà, això impedeix que aquests residus vagin als aqüífers, contaminin les aigües, etc. Per tant, és ecològic, sostenible, penso que són fonamentals els cigres. El cigre és una paperera on es troben les farmàcies i on es poden tirar les capses de medicaments. Sí, la vaig revisar quan em van dir que revisés la meva farmacòleg que portés els medicaments aquí i la meva mare també havia revisat alguns medicaments a la farmacòleg. Perquè quan vaig anar no vaig trobar cas, en vaig trobar 3 o 4, no vaig trobar més. Sí, en el projecte que hem estat fent en el nostre institut. Important. Recull. Reciclatge. Ecosistema. Cuida. Reutilitza. Revisa. Ecològico. Sostenibilitat. Vida. Col·laboració. Perquè la Terra només n'hi ha una, de persones moltes. Per un medi ambient sa. Obligatori.